m'agrada dibuixar escenes amb molta gent que doncs donguin idea d'aconteixements importants en els quals hi ha molt de públic. Sempre, això me n'he donat compte, en el fons és un repartiment de l'espai, és un repartiment de l'espai que no pot ser només espontani i només amb el primer que et surt del cap. Ha de tenir una part racional. I jo crec que l'art antic això ho tenia moltíssim, perquè quan feien un retaule havia de durar pels segles dels segles. En canvi, l'art modern moltes vegades ha estat l'art gestual, l'art d'anar molt de pressa, el que surt espontàniament. Té molt interès, però jo he triat l'altre camí. Pensar què vols fer, i llavors quan ets allà al mig ja et dispares, no passa res. Però hi ha d'haver algun pensament que ordeni el caos. Quan dibuixes un mercat, veus allà dos pagesos que es donen la mà, ep, això és una cosa superseriosa. Això és val més que un contracte amb 4.000 segells. Tot això, segur que sense donar-te'n compte, ho vas posant en la feina. Penso que un artista necessita tenir un respecte pel seu públic i és fer-ho tan bé com és capaç de fer-ho. I aquest és el límit. Esclar, si no ets capaç de fer-ho més bé, doncs no. Però fins allà tu ets capaç d'arribar, intentar anar-hi. Hi ha professions que la gent pren molt seriosament. Per exemple, un enterramorts, un pintor important, un literat. La nostra professió, la professió de dibuixants, la gent diu, sí, aquella que dibuixa, fa ninots. A mi m'encanta. A mi m'encanta que a vegades no ens hagin pres poc, no ens hagin pres gaire seriosament. Perquè, de veritat, no és una professió seriosament. Nosaltres ens divertim fent-la. I treballem, doncs, perquè els nens... És veritat que a vegades treballem perquè els nens doncs aprenguin valors, i que trobin que la cultura, que el portar-se bé, que tot això, a vegades sembla que el maco la vida és fer el gamberro. No, a vegades també és molt maco portar-se bé. Per això m'encanta que la gent no et prenguin gaire seriosament. I jo crec que molts valors dels nostres avis són vigents. El que passa és que el món no és igual. Per exemple, en aquell temps, una senyora separada semblava una senyora estrambòtica. Avui dia sembla estrambòtica quasi una senyora que fa 10 anys que està casada amb el mateix marit. El món ha canviat i nosaltres hem canviat. Però, per exemple, intentar fer les coses bé, aquest estil de coses, jo crec que això és etern. Quan érem petits, jo no era aquella mare tan pendent de si un nen havia netejat les orelles. A partir d'una certa edat, em semblava que les orelles eren d'ell i que ell s'havia de preocupar. Això va passar una vegada que el meu fill va venir de la mili i va posar a rentar tota la seva roba de la mili. I va resultar que hi va tirar el sarró amb el nombre de la rosa que portava i la cartilla militar. Jo li vaig dir, no et preocupis, jo ja li diré al capità que he sigut jo que he tirat la cartilla militar a la rentadora. I em va dir, oh no, quina vergonya, que un home de la meva edat, la meva mare, m'hagi de rentar la roba. Per tant, ja li diré que he sigut jo que he tirat la cartilla a la rentadora. Això a casa nostra s'ha produït amb molta naturalitat, potser perquè sabia que jo no li hagués rentat la roba.